Bona vesprada, benvinguts a l'informatiu del Col·legi José Arnauda. Ahir va tindre lloc a Sant Antoni una reunió de pares on dinen i es diverteixen tots junts amb els seus fills, que van al Col·legi José Arnauda. No van fer paelles, però van preparar coques i bocadillos per al dinar i se passaren molt bé. Hola, Lluvia. Hola. Te ho has passat molt bé avui? Sí, molt bé, perquè hem jugat amb jo i ha sigut molt divertit. I tornaràs l'any que ve? Sí. Què has dinat? Jo, pues, he dinat dos bocates i una coca. De què eren els bocadillos? Uno de queso solo y otro de jamón y queso. Segur que estaria molt bo, no? Sí. Has fet nous amics? Sí, he fet a Ariana, bueno, Ariana ja la tenia, a Vera, a Mireia... Es fa tots els anys i s'ha convertit en una tradició d'aquest col·legi. Està en el pantaló, puja que el cau. Corre, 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 mira, presa. Puja que el cau. Va, que ve mami. Va, mami. Mira la mama, mira la mama. I el mam mira, no, la teua no, el mam. La deixada. Ai, tant. Així que ve mami i el giral. Va, more, la que no sap entrar. Va, more, aparta, aparta. Cuidao, cuidao. Va, una, una, una. Ellen, muy bien. Muy bien. Ay, ay. A la tercera la lía. ¡Yupi! Va. Això ha sigut tot per avui. Més informació a la web www.colegiojosearnauda.org.